Hola. Soc la Montse. Un avatar virtual. La meva veu pot ser sintètica, però també pot ser real. T'estaràs preguntant: com un avatar virtual pot ajudar a la meva empresa? Si tens informació redundant per transmetre, fes que aquesta feina la faci un avatar virtual. Estalviaràs hores i guanyaràs en productivitat. Nosaltres entenem que cada client, producte o servei té necessitats úniques. Per tant, pretenem que cada producció que surti del nostre estudi sigui beneficiosa per al teu negoci. El nostre equip et pot oferir suport en el desenvolupament dels textos, en la gravació d'una veu real, en l'estètica de l'avatar, realista o de ficció. També et podem ajudar amb la integració de l'avatar en diverses plataformes de comunicació. Si t'agrada la idea, posa't en contacte amb nosaltres. Descobreix com podem crear avatars virtuals que estiguin al servei de la teva empresa. T'estalviaràs temps i diners. Comunicaràs fàcilment allò que abans els teus clients havien de llegir. Comunicaràs eficaçment allò que abans havies de repetir tantes vegades.